Divendres 30 d'agost els donem la benvinguda un dia més a l'espai informatiu L'Ebre al Dia, aquí a Canal Terres de l'Ebre, l'últim programa del mes d'agost, ja que, com saben, justament demà posem punt i final en este mes i comencem ja, entrem ja de ple en el mes de setembre, este mes en què de mica en mica tot va tornant, podem dir, a la normalitat. En el programa del dia d'avui, com sempre, moltes coses preparades per tal d'oferir-los i que ara mateix ja els avancem en el nostre acostumat sumari. Dintre de l'entrevista, avui parlarem amb Quim Tafalla, músic i director planer del campus de conjunt instrumental a Plana del Montsià, que fa 9 anys que se celebra a Santa Bàrbara. De l'actualitat, avui cal destacar, entre altres, la 28a jornada de Camp de l'Arròs, que es va dur a terme a l'IRTA i que va servir per conèixer els últims estudis sobre este conreu i que va comptar amb la presència del nou conseller d'Agricultura, Òscar Ordeig. També ens farem ressò de la redacció d'un nou projecte destinat a la millora de la platja de l'Arenal de l'Ampolla. I en el temps de la tertúlia, escoltarem l'opinió sobre diferents temes d'actualitat de l'arquitecta tècnica Sara Gil i del tècnic audiovisual Jordi Alleput. I a banda de les notícies que ara els avançàvem i també d'altres que Ruth Turk ens explicarà tot just quan acabi aquesta entrevista, també, com cada dia, fem un ràpid repàs de manera breu a altres notícies destacades d'aquí, de les Terres de l'Ebre. Més d'un 80% de joves ebrencs entre 15 i 34 anys parlen únicament el català com a llengua habitual a les Terres de l'Ebre. Això contrasta amb la mitjana catalana, que baixa fins a un 12%. Encara més a l'àrea metropolitana de Barcelona, on només un 6% dels joves parlen únicament en català. El Ministeri de Transports adjudica per 9,6 milions d'euros les obres de conservació de carreteres de la demarcació de Tarragona. El contracte té una durada de 3 anys amb possibilitat de pròrrogues i preveu millorar 118 quilòmetres de carreteres. 4 persones han resultat ferides esta matinada en un accident de trànsit a Tortosa. Segons han informat els bombers, el sinistre es va produir a la T301 entre Tortosa i Benifallet per un xoc entre un cotxe i una moto. El motorista ha sortit de la via i ha picat amb uns arbres. Els 3 ocupants del vehicle i el motorista han estat traslladats a diferents centres hospitalaris per efectius del sistema d'emergències mèdiques. L'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre rep la millor nota dels hospitals de Catalunya pel que fa a la qualitat del descans de les persones ateses. Des de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre s'han implementat mesures per tal de millorar el descans nocturn de les persones hospitalitzades al centre. Bot ha dut a terme aquest estiu la substitució de l'enllumenat públic per reduir la contaminació lumínica i la petjada de carboni. El municipi inicia la transició energètica amb la instal·lació de plaques solars, la substitució de l'enllumenat per LED i la participació en una comunitat energètica d'iniciativa privada. Esquerra Republicana de Roquetes ha denunciat per mitjà d'una nota de premsa feta pública este dijous la intenció del PSC i de Junts de desgastar l'actual equip de govern amb el seu vot en contra d'una modificació de crèdit aprovada al ple ordinari del passat dimarts. L'artista Kelly Richardson invita a reflexionar sobre el canvi climàtic des de la façana del Centre d'Art Lopati a Amposta. La peça Halloween s'exhibirà fins al 21 d'octubre en el marc del cicle Antropocenes. Temps ja per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Com els dèiem al principi, avui tenim als nostres platós el senyor Quim Tafalla. Ell és músic, director, professor i també és el màxim responsable, el director del campus de conjunt instrumental La Plana del Montsià. Senyor Tafalla, benvingut, moltes gràcies. Hola, bon dia. Abans de parlar del campus, ara en parlarem, m'agradaria parlar una mica, per donar més informació a la gent que ens està veient. Vostè és planer, és de Santa Bàrbara, sí, però actualment està treballant a Barcelona. Sí, sí, jo soc planer de Santa Bàrbara i bueno, vaig començar els meus inicis en música a Santa Bàrbara, sempre, tota la vida, antigament amb la banda de cornetes i tambors de Santa Bàrbara, Xiquet Grup Balmes, i després ja em vaig anar especialitzant
vaig vindre al Conservatori a Tortosa, al Lirampostina, i llavors ja a fer el grau professional ja vaig marxar a Barcelona. I a Barcelona està fent de professor al Conservatori. A quin conservatori, concretament? És a l'Institut d'Ensenyaments Artístics Oriol Martorell. Ah, val. És Conservatori de Música i Dansa integrat. Allí fem la música i la dansa, a més la primària i la secundària, tot integrat. No obstant, la seva relació en Santa Bàrbara és pràcticament diària, perquè vostè està col·laborant en moltes qüestions culturals que es duen a terme a Santa Bàrbara. De fet, té un programa de ràdio, no? Sí, sí, encara que estigui fora, pues, intento col·laborar el que puc amb el poble i, bueno, a la ràdio col·laboro ja des de fa uns anys amb un programa que es diu Concerto Grosso, que inicia, comento coses de música clàssica, la programació del cap de setmana a l'Auditori, al Palau, al Liceu, comentem òperes, una mica bàsic, però d'informació sobre la música clàssica, una mica de jazz i música tradicional. Jo no sé si tot això va fer que fa uns anys vostè sigués el pregoner. Vaig ser el pregoner del Planer Absent. Del Planer Absent. Del Planer Absent. Correcte. Sí, podia tindre efectes. El que va ser un gran privilegi fent aquell pregó i també com a Planer em vaig sentir reconfortat i agraït. Sí, i sempre que puc, encara que sigui, jo quan estic més temps és ara a l'estiu que vinc més a Santa Bàrbara. Però durant l'any intento col·laborar el màxim que puc en tots els actes. I vostè, com sabeu que no té prou feina, des de fa 9 anys du a terme el campus, este campus del qual avui ne volem parlar, campus de conjunt instrumental anomenat la Plana del Montsià. Se va iniciar fa 9 anys. Sí. Com se va iniciar? Bueno, vaig iniciar, com diu prou feina, però sí, mira, perquè m'agrada i això, i bueno, parlant també amb un company, diu, el company Jordi Llorenç, dic, bueno, també jo com a inquietud docent, que soc docent, i sé el que passa, pues, dic, els crios pues, acaben el juny i després molts ja no obren l'instrument fins al setembre. I llavors, diu, tenia un neguit, no? No tots, però clar, hi ha gent que se queden parats sense tocar. Dic, va, doncs fem-ho així de hobby, fem un anunci per als xiquets del poble, més que res, eren per als músics de Santa Bàrbara. Fem dues tardes aquí a la setmana, parlem amb l'Ajuntament, que els mos poden deixar a la piscina, i quan tanquen les piscines doncs fem una horeta de música, muntem un repertori, fem una mica de grup instrumental. I així ens vam iniciar, l'Ajuntament ens va ajudar molt, ens ha ajudat sempre en l'infraestructura, en l'espai, en tot. I vam començar allà al bar de la piscina de Santa Bàrbara. Quants van començar? Quanta gent? Eren 5, 6. Érem 5, 6. Allí un raconet, amb unes cadiretes, quan tancaven les piscines a les 8, llavors entrem nosaltres de 8 a 9. I allà vam començar a fer una mica de música junts, això. I al final d'agost doncs, fèiem per als quatre pares, fem l'audicioneta, i així doncs, va anar creixent. I d'estos 5-6 que van començar fa 9 anys, a dia d'avui quants ne són? A dia d'avui n'hi ha un parell. Un ja es va deixar, que era un senyor gran, però hi ha un parell, i després ja s'han anat relacionant, hi ha familiars d'aquesta gent que van començar. Sí, però vull dir, van començar en 5 o 6 persones que venien a aquest campus, i en el campus d'enguany quantes persones han pres part? En el campus d'enguany érem, tota la plantilla érem 60, i el concert vam poder estar 55. I clar, què va passar? Que clar, als 9 anys la gent, boca a boca, s'ha anat passant i això s'ha anat afegint a altres poblacions veïnes de Santa Bàrbara. I ara mateix, quin és el perfil de la gent, per exemple, que ha vingut al campus d'enguany? Me diu que són d'altres poblacions, de quines poblacions, i quin és el rang d'edat? El rang d'edat, començo per aquí, el rang d'edat va de 9-10 anys fins a 70. Per tant, pot vindre tothom. Ve tothom. Ja dic, no és un campus allò de perfeccionament tècnic, és un campus per a incrementar els valors de tocar en grup, d'aprendre les indicacions que es fan amb un petit grup instrumental. Després, quan van a les seves escoles de música o a les seves bandes, molta gent que encara no ha tocat a la banda ja sap més o menys què demana el director, les indicacions, a quin compàs ha d'anar, lletres, indicacions musicals, més que res. Llavors,
allí ve gent que porta 6 mesos tocant l'instrument, no fent cap prova d'accés ni res, fins a gent que està fent el grau professional. I llavors doncs, hi ha una varietat de nivells i d'edats. Però és difícil conjuntar això, no? Aquí, sí, perquè ve gent que no has vist mai, no coneixes, cada un té el seu nivell i també i contentar tothom, perquè clar, que no s'avorrisquen els que en saben molt i també els petits adequar-los també al nivell, les peces adequar al seu nivell. Llavors ho anem fent com podem, però al final surt un concertet com va sortir doncs bastant agradable i els nens se ho passen bé, que també és un objectiu, és passar-ho bé tocant. Ara en parlarem d'este concert d'ahir. Ens deixarem les poblacions, de quins pobles han vingut enguany? Bueno, bastants. Ha vingut amb gent d'Amposta, gent de la Sénia, gent d'Ullacona, gent del Mas de Barberans, gent de l'Aldea, gent de Tivenys, gent dels Valentins, us en deixaré algú, gent de Tortosa, gent d'Amposta. Mas d'Enverge? Mas d'Enverge, molts, també. Mas de Barberans i Mas d'Enverge també aporten molts músics. Santa Bàrbara, per supost. I també, bueno, i també venen col·laboradors d'altres poblacions. I com és que en una cosa que va començar fa 9 anys, en un campus que va començar fa 9 anys, que pràcticament, jo no sé si fan publicitat o si ho envien a algun lloc, però quin és el secret per a que en només 9 anys s'hagi passat de 5 o 6 a pràcticament 60 que han vingut enguany? Bueno, el secret potser sigui, bueno, a part del boca a boca, sigui la manera d'enfocar el campus, que és així distès, perquè també he de dir que els nens, la gent que ve al campus, que nosaltres sempre ho fem dimarts i dijous, de 8 a 9... Dos dies a la setmana, tenen, per exemple, tenen la piscina gratis. Això és una cosa que l'Ajuntament també vull agrair, perquè a les tardes, abans de l'assaig, de 8 a 9, poden assistir a la piscina gratis. També és una cosa que atrau. I llavors, la manera de treballar distesa. El repertori, també intentes que sigui adequat al seu nivell i que els agrada. La manera de treballar també és més distesa, no és una exigència allò màxima. I el tarannà del campus, que és així, és distès. El lloc també invita molt perquè estàs al costat de la piscina, césped, les instal·lacions d'allí Santa Àgueda, les piscines, estan molt bé i és agraït el lloc, l'entorn. L'entorn és agraït. Un entorn agraït, un ambient distès, vostè em comentava, no? Fins i tot fan un petit bany abans de començar el campus, sí. Però al final, deixem-me que li pregunte, i al final què s'ha de prendre en este campus? Què s'ha de prendre? Sí. S'ha de prendre, bueno, a tocar diferents repertoris, diferents estils, els valors de tocar en grup, per exemple, quan hi ha... Saber quan... Per exemple, quan dius a la lletra A, que molts no tenen ni idea, ni indicacions, a una peça, doncs anem a la lletra A. Llavors, allí, entre tots s'ajuden i això vol dir això. Anem a coda, anem a salto a coda. Doncs indicacions bàsiques per quan tocaran en grup, doncs ja sabran una mica, o ja els sonarà. No és que ho apleguen de tot, i els que ho saben, també, els que en saben, també ajuden els altres, saps? Llavors ja... Pot apuntar-se, per exemple, de cara a l'edició de l'any que ve, que suposo que tindrà continuïtat, no? Sí, perquè l'any que ve és el desaniversari. És el desaniversari, per tant, seria... Tocarà molt, el tindrem que fer, sí. I a lo millor, com és el desaniversari, és l'any de rècord. A lo millor, si algú està interessat, què ha de fer? Si algú està interessat, s'ha d'adreçar o a l'Ajuntament de Santa Bàrbara o a l'Escola de Música de Santa Bàrbara o directament també al meu telèfon. I això sempre ho posem a les xarxes, també ho posem sempre també als voltants de Setmana Santa, després de Setmana Santa ja surt la informació. També solem enviar informació als conservatoris, a les escoles de música de la comarca i està tothom invitat, vull dir, no hi ha cap nivell d'exigència per entrar. Una cosa que no hem dit i penso que és molt important i la veritat és que m'ha sorprès és que primer el campus és gratuït per als que participen i poden tindre fins i tot la possibilitat d'utilitzar les instal·lacions de manera gratuïta, però també una cosa que m'ha sorprès molt és que vostè en tot el que fa mai cobra, ho fa tot de manera altruista, de manera voluntària. Jo, senyor Tafalla, no sé si l'altruisme avui en dia està massa de moda. Doncs no ho sé, jo
Suposo que va a caràcters. Jo mai m'ha vingut a demanar per fer això per iniciativa prova, que ho vaig convocar jo i un altre company. Vull dir, jo ja tenia, ja anava amb la idea que no cobra res mai. Vull dir, ho feia per gust, perquè m'agrada també la docència i m'agrada... I ho faig pel poble, també. Bueno. Per això li dic que és absolutament altruista, perquè vostè dedica, vulgues o no vulgues, sí, dos tardes de tot l'estiu a ensenyar a gent, ja, ja, sense cobrar, i a més la gent que ve a aprendre també, o a participar, també ho fa de manera gratuïta, per tant... Sí, no, sí. No és massa normal, això, eh? No, eh? I més ara que m'ha anat complicant la cosa, perquè vaig pensar en 5 o 6, però la feina és per a 60 persones. Arranjaments, partitures, fotocòpies, que també col·labora l'Ajuntament, tot doncs, dona mals de caps, adequar això al nivell de cadascú. Ara, aquest posat o aquesta peça, uf, la veig molt difícil per a ell. Doncs, les adequar, saps? Contentar els que en saben, com he dit abans. Sí, no dona mals de caps, eh? Però després la satisfacció és bonica, també. I la relació amb els alumnes, això... La veritat és que... Em satisfà fer això, ja. És satisfactori també veure que la gent com vostè, que de manera altruista, de manera voluntària, col·labora, participa, organitza per a ensenyar i per a que els altres aprenguin, no? I això, creguem que penso que és molt, molt important. Com ha anat el campus enguany? Quina valoració fa? Doncs pues molt positiva. He vist que hi ha hagut un canvi de nivell. Altres anys també han anat progressant, però he vist que els músics no els ha costat tant agafar el feeling de les peces i ho han muntat amb més facilitat. Sempre fa falta temps, perquè clar, nosaltres assagem, però mai ve tothom als assajos. Pensa que no pots obligar, és gratuït, i venen com volen, i llavors uns estan de vacances, els altres estan d'altres campus o de colònies... O de festa major. De festa major, que vull dir, fins ahir no vam estar tots. Perquè ahir és, que és el que volíem explicar a la gent que ens està veient, este campus s'acaba amb un gran concert, que no és només un concert, ara en parlarem, on també de manera gratuïta ofereixen als familiars, als amics, al poble en general de Santa Bàrbara i a la gent que vulgui anar, com ha anat este campus, i ofereixen un concert. Sí. Va tindre lloc ahir. Ahir. Com va anar el concert? Bueno, molt, molt content. Va assistir molta gent. M'ha dit un moixonet que hi havia 400 cadires i que va haver gent que es va quedar dempeus. Sí, sempre mos passa, dic, els últims 3 anys mos està passant, que mos confiem, dic, vindran els familiars, 4 més, i en aquestes cadires en tindrem prou. Dic, enguany, l'any passat mos va passar, i enguany n'hi van posar més, i ahir es van tornar a acabar. I què van interpretar els assistents al campus? Vam poder escoltar, bueno, jo, primer no hi havia col·laboradors els primers 5 anys, però a mesura que anava creixent, i que vaig creure convenient posar col·laboradors, a part del grup instrumental, que col·laborés altra gent, sobretot donant prioritat a artistes planers de Santa Bàrbara i de la comarca, però sobretot planers. I cada any han anat creixent en col·laboradors i en peces instrumentals. I ahir va ser un espectacle també molt bonic, perquè a part de les 8 peces que vam interpretar el grup instrumental, vaig aconseguir reunir bastants artistes del poble, que molta gent no coneixia. És que a més del concert també va haver twirling, màgia, sí, òpera, sí, poesia, va haver una mica de tot ahir, no? Pica-pica també, per als músics, tot. I pues sí, i va ser una sorpresa, perquè vaig poder contactar amb el Twirling Santa Bàrbara, sí, que bueno, també estan de vacances, això, però vam poder, dins l'espai, que no és molt adequat per fer el twirling, perquè la pista de ball, hi ha toldo, llavors les varetes, poc espai per nelles, pobres, ja sap greu, però vam poder fer, dins les seues possibilitats que hi havia allà, vam poder fer una bona actuació. Després, la gent de poble, molta la coneixen, però molts no, van conèixer el campió d'Europa de twirling, que es diu David Accensi, que és de Raspaneres, i va fer un exhibició també dins de l'espai que va poder, pobre, també, de twirling. Molt bé. I després pues, van tenir una presentadora, que crec que va estar amb vostès fa poc, una escritora de Santa Bàrbara, sí, que es diu Mireia Ibáñez. Correcte, va estar la setmana passada. Que molta gent tampoc no la coneixia, i va presentar el seu llibre també dintre el campus. I va presentar el seu llibre i el va posar uns quants allà a la venda i va,
va llegir dos o tres poesies, també. I màgia, també. Va llaure màgia. Va llaure màgia, un petit número que va fer un alumne que vaig tenir jo, però el seu pare toca al campus, i sé que feia màgia, perquè ell és professor, però fa màgia amateur, i ho va fer molt bé, també, que es diu Pau Tomàs, i va fer un número allí, que va fer participar gent, i va trencar una mica també la dinàmica. Perquè això anàvem fent dos peces al grup instrumental, un col·laborador. Dos peces al grup instrumental, el MAC. Dos grups instrumental, la Mireia Ibáñez presentant l'instrument. I mos deixem òpera, no? També va anar a veure òpera, un contratenor de Santa Bàrbara, també, que molta gent també no coneix perquè viu a Barcelona, però arrels de Santa Bàrbara, els seus avis, tots són d'allí de Santa Bàrbara, i un contratenor que aquest any començarà a grau professional al Liceu. I un treballador que jo, quan vinc a Barcelona, sé que canta per la Ciutat Vella, per al voltant del Portal de l'Àngel, de la Catedral, i ell té el seu espai, alguns caps de setmana, té el seu espai per cantar per als turistes. I el vaig anar a escoltar i li vaig proposar allà mateix si volia participar. Per tant, ahir va ser un espectacle pràcticament rodó, en l'excusa del concert. Sí, m'he deixat un artista que sempre col·labora, que és una artista planera, que és pintora, que es diu Regina Pla. I ella va pintant, ha pintat quasi totes les edicions. Ve i pinta sobre la marxa, sobre tot l'acte, va pintant un quadre. Mentre va l'acte, ella va pintant. I un altre, i un pianista m'he deixat. És que hi ha tanta gent ahir que m'he deixat. Un pianista també, un noi, alumne de Santa Bàrbara, que estudia ara com a professional, que toca el trombó i pianista, un noi jove, que té 14 o 15 anys, que va tocar una peça de pianista. Per tant, les més de 400 persones que hi van assistir a les instal·lacions municipals de Santa Bàrbara van poder gaudir d'un gran espectacle de diferents qüestions, però no m'ha dit què van tocar al final, que és també el que ens interessava, què van tocar els alumnes del campus. Els alumnes del campus... Van haver una mica de tot, no? Van haver una mica de tot. En la presentació i tot de la Tere Giné, que anava presentant les peces i anava a fer una mica d'història de les peces, van tocar una mica de repertori de tots els estils, del nacionalisme rus, van tocar de les quadres d'una exposició de Mussorgsky, van tocar un petit fragment que es diu La gran puerta de Kiev. Després van tocar dos peces barroques, van canviar una mica d'estil, dos peces barroques arranjades per al grup de vent, de Johann Krieg Suite. Després van tocar algo ja més conegudet, bandes sonores de Rei León, de Disney, i la famosíssima Yesterday dels Beatles, This Help. I després vam fer una petita marxa dels soldats i vam tocar també Cabaret. Molt bé, un repertori una mica per a tots els gustos. I Divis, ja la vam fer al principi, però Divis també vam fer la famosíssima Guantanamera. Per tant, sí que van ser músiques per a tots els gustos. Per a tots els gustos, sí. En esta vetllada del nou concert del campus del conjunt instrumental de la Plana del Montsià. Senyor Quim Tafalla, ha estat un plaer conèixer-lo. Ha estat un plaer també conèixer la feina que està fent, en este cas, per al seu poble, per a Santa Bàrbara, però també per al conjunt de músics de la comarca del Montsià i del Baix Ebre, i li agraïm moltíssim avui la seva visita als nostres platós. Moltes gràcies. Molt agraït. I a tots vostès, dir-los que ara mateix fem una aturada publicitària, hem tornat, comencem ja en les notícies d'este divendres 30 d'agost.